som conscients que aquests barris no es poden eh, dibuixar o pensar des dels despatxos, sinó que realment s'han de fer des, de, des del carrer, des dels carrers d'aquests barris, amb els veïns i veïnes que hi viuen. Va desaparèixer gran part del nucli antic entre el 2008 i el 2010, i només en un any, el 2009, desapareixien 30 cases d'aquest barri. Per tant, això va provocar doncs, que, que avui en dia Baicar tingui una ferida oberta i que hi hagués una forta reivindicació veïnal, que és una mica la que, la que hem intentat acompanyar i redirigir amb un projecte o amb un concurs d'idees que segurament és, és insòlid i que segurament marca un nou, un nou camí pel que fa tot l'urbanisme social. No? Creiem que ara és l'hora de Baicarca, que cal, que cal cosir aquesta ferida urbanística que baixa la bombolla immobiliària i per tant ens hem de posar del costat dels veïns per poder dissenyar el barri que volem.